productor és en Pere Giner, el que li dediquem aquest homenatge. Ha de tenir una sèrie de qualitats, no tan sols d'estimar l'ofici, d'estimar el cine, sinó haver viscut la professió des de petit, quan començaran els rodatges, sapigueu una mica la dinàmica dels temps, els rodatges, és un bon lector de guions, buscar financiació és molt complicada. Parlem d'una sèrie de coses que es donaven amb la seva persona. O sigui, és una mica un home orquestra que ha de una mica ajuntar tots els sectors que es poden donar en una producció cinematogràfica, que són diverses i complicats, i aquesta és la seva feina.